Que guapo! Tranqui, tranqui. Ojo, ojo. Sal. Suposo que esteu mirant els bolets, no? Aquí al mirador, ¿no?
Targeta groga. Joder! Joan. Bona! Guapo, Olé! bien. Oh. Ojo, Pedra. Ah! Que guapo, tio! Perquè no ens sabem És que... els salts, tio! Brutal. Uh! Molt bona, eh? Que bo, Sí, els salts. tio!